agraïts que us connecteu amb aquesta roda de premsa. Bé, en primer lloc començar, doncs, que avui podem dir que avancem un escaló més dintre del que és el projecte Rebrotem. Com sabeu, fa uns mesos, van, concretament entre el 14 de maig i el 28 de juny, se va obrir el període de sol·licituds perquè tothom pogués optar, doncs, les ajudes econòmiques que havíem recollit a Rebrotem amb tots els seus projectes, conjuntament amb Unió de Pagesos, que ens ha donat suport, doncs, a nivell, podem dir, acompanyament amb tot aquest projecte de repartiment d'ajudes. En primer lloc, vull recordar les xifres que vam destinar a aquest projecte. Vam destinar 112.112 euros, que, com vam dir l'altra vegada, no és una xifra que està triada a l'atzar, és una xifra que vol ser un homenatge als serveis d'emergències i als cossos de seguretat que van participar, doncs, en aquest fatídic incendi que van tindre les comarques de la Ribera d'Ebre, el Segrià i les Garrigues. Per tant, avui ja us podem anunciar que una vegada fet, doncs, aquest recompte de sol·licituds, a partir de la setmana vinent podrem fer ja els ingressos a tots els afectats. En primer lloc, doncs, agrair una altra vegada a tota la gent que ha fet possible, doncs, doncs, aconseguir aquesta xifra, i també agrair clarament a Unió de Pagesos tot el suport que ha dit que ens ha facilitat amb la tria i amb l'adequació d'aquestes sol·licituds. Sense el seu suport tècnic, nosaltres no ho haguéssim pogut aconseguir. Per tant, ho vull deixar molt clar. Ara, doncs, faré un resum de totes les sol·licituds que hem tingut. Durant el període que vam obrir, doncs, per rebre aquestes sol·licituds, en vam obtenir un total de 67. D'aquestes 67 sol·licituds, 40 eren de professionals agraris. Tot i que 40 eren professionals agraris, 4, doncs, no complien tots els requisits. Per tant, destinarem aproximadament una xifra dintre d'aquests 112.112 que voltarà al voltant dels 87.000 euros, aproximadament. Per què són 87.000 euros? Perquè, com vam anunciar a la roda de premsa anterior, doncs cada punt té una assignació d'un preu concret, d'un import concret. Al fer el recompte de tots aquests punts, doncs no s'arriba als 112.112 euros. Per tant, aproximadament quedarà un romanent d'uns 25.000 euros. Repeteixo, són 67 sol·licituds que vam tindre en total, 40 eren professionals i 27 d'aquestes sol·licituds, doncs, no quedaven incloses amb aquests pagaments inicials. Amb aquest romanent de diners, el que farem a partir d'ara és, 1, com he dit abans, a partir de la setmana que ve, destinar aquesta xifra, aproximadament de 87.000 euros, a totes aquelles explotacions agràries professionals que han complit els requisits. Vull remarcar que vam dir també, des d'un bon principi, que els requisits eren, doncs, primer, que aquesta explotació agrària havia estat afectada per l'incendi, per tant, que era productiva abans de l'incendi, i, doncs, també amb el compromís de tota aquella gent que rebre aquesta xifra de diners, que la gasti amb la tornar a la producció d'aquesta explotació agrària com abans de l'incendi. Per tant, a partir d'aquí, la resta de diners se destinaran a cobrir totes aquelles sol·licituds, doncs, que, per exemple, doncs, perquè no havien presentat la documentació requerida, o algunes també perquè no estaven a la zona de l'incendi afectada, doncs no quedaren cobertes. És evident que aquelles sol·licituds amb les quals l'incendi no va afectar no tenen cabuda al nostre projecte, però sí algunes sol·licituds, doncs, que no tenien la documentació requerida. Vull remarcar també que se'ls va requerir amb alguns que presentessin aquesta documentació i no ho van fer. Però vull remarcar que el projecte Rebrotem sempre havien dit que era un projecte solidari per ajudar al màxim de gent afectada per aquest incendi. I continuem així. Per tant, avui, per mi és un dia molt important d'explicar, doncs, aquests detalls de totes les sol·licituds, d'explicar totes aquestes xifres com aniran destinades i, en definitiva, doncs, continuar endavant amb el nostre projecte, que és recuperar tot el que l'incendi ens va prendre en aquells dies que costen molt d'oblidar i, doncs, tota aquella gent que estigui afectada o el màxim de gent que estigui afectada, doncs, pogués beneficiar d'aquests ajudes solidaris, remarcar sempre, de tota aquesta gent que va aportar diners al projecte Rebrotem. Bé, ara, si vols parlar tu, Ernest. Hola, bon dia a tothom. Bé, com diu el Roger, primer estem contents i contents, doncs, que també Rebrotem, doncs, hagi comptat amb la Unió, doncs, per tal que s'haguem pogut ajudar-la amb tot allò, doncs, que ha necessitat, no? També agrair en nom de la Unió, doncs, també als tècnics, doncs, que hi han posat, doncs, molt temps i hores, doncs, per tal de poder gestionar, doncs, tots aquests expedients. I hem de dir, doncs, que, bueno, tenim una comarca, doncs, que ara s'està recuperant.
Veiem doncs, que el nivell d'arbres de producció i d'oliveres doncs, ha hagut un canvi després doncs, de l'incendi i esperant doncs, que aquest repartiment doncs, hi vingui molt bé a tots aquests productors professionals doncs, que han hagut de fer una despesa doncs, important com la refusió de manis de rec i totes les tasques de poda i rejuvenent del per rejuvenir l'arbre i tallar totes aquestes rames doncs, cremades i posar-les al dia, aquestes explotacions, doncs segurament doncs, hi anirà molt bé amb el context doncs, que vivim. No? I amb això estem molt agraïts i esperem doncs, de poder-vos haver ajudat amb tot allò doncs, que hem pogut i que també doncs, una vegada més gràcies a tota aquesta gent i entitats i associacions doncs, que ha fet possible doncs que aquests diners avui doncs ja siguin un fet i puguem acabar de repartir. Jo, sense més, ho deixo aquí i en tot cas després si hi ha un torn de preguntes doncs ja contestarem. Bé, Carles Vicente, si vols comentar alguna cosa també. Sí, bé, jo bon dia a tots i totes. No em repetiré amb els agraïments perquè crec que ja ho vam fer l'altra vegada i ho hem de continuar fent. Però el que sí que aquí vull agrair és a la iniciativa comarcal que heu tingut en els que heu anat al capdavant de Rebrotem. Dius que us estem molt agraïts a tots de que hagueu tingut aquest dia aquesta iniciativa i que l'hagueu pogut dur a terme. Jo crec que és un punt de partida perquè pugui ser repetit en un futur, millor que no, òbviament, perquè sempre serà per desgràcies, però hem de tindre en compte que les coses passen. Estem amb un canvi climàtic, estem en unes zones mediterrànies, els incendis hi seran i els aiguats hi seran. En la qual crec que hem de tindre tots en ment, les organitzacions agràries també, però sobretot les comarques afectades i persones, amb una iniciativa, com ha sigut molt honesta la vostra, d'impulsar aquesta solidaritat entre la ciutadania de Catalunya i fer degudament les coses i intentar ajudar els damnificats. En la qual això és molt honorable. La Unió de Pagesos està molt orgullosa d'estar aquí i d'haver complert amb la missió que li vau encomanar. Només dit això, doncs jo no em queda més agrair. I repeteixo, haurem de tindre-ho al cap, no només que ha sigut una flor d'estiu, sinó que crec que ha de ser una cosa que hem de ser tot a fer rebrotar aquesta solidaritat a nivell de país. Amb la qual jo fins aquí i si hi ha alguna resposta, alguna pregunta, doncs a disposició. Bé, doncs entre els periodistes, si voleu fer alguna pregunta a través del chat o també la Míriam García, de UAU Lleida, diu que si podeu explicar com es reparteixen les ajudes per comarques i pel que fa a les 27 sol·licituds que no corresponen a professionals agraris, quin perfil tenen? Qui respondre? L'Eva? Tu mateix. Sí, sí. Sí. Sí, Ernest, tu. No, perfiles... Sí, Ernest, respon. Ah, digues, perfil és perfil professional, de productors professionals, i llavors hi ha un repartiment en el qual s'ha fet amb puntuació. Recordeu a les bases que hi havia tot un seguit de puntuació on anava, em deia, doncs, si era explotació, si era professional, si era explotació agrària, i tot un seguit de requisits, i això es va en base d'una puntuació. Aquesta puntuació suma un muntant de punts i és on això es fa el repartiment sobre les hectàrees afectades. O sigui, podríem dir que més o menys anem entre el que més rebrà d'aquest ajut sobre els 3.200 a 1.200. Aquest serà el barem. Sí, si voleu afegir per comarques també, que és una... Sí. Per poblacions. No, jo no tinc. Sí, mira, per poblacions
En principi s'ha sol·licitat 132 hectàrees, 11 sol·licitants a lo que és terme de Bovera. Sempre parlem per termes municipals, eh? A vegades els pagesos ens belluguem i canviem de termes. A Flix hi ha unes 40 hectàrees, 4 sol·licitants. A la Granadella, un sol·licitant de gairebé 11 hectàrees. A la Palma d'Ebre, 3 sol·licitants i cobririen unes 21 hectàrees, a prop. A la Torre de l'Espanyol, 5 sol·licitants i unes 23 hectàrees. A Llardecans, 2 sol·licitants i gairebé 12 hectàrees. A Mallals, 8 sol·licitants i 36,5 hectàrees. Ribarroja d'Ebre, 2 sol·licitants i 21. El sumatori total són unes 294 hectàrees. Parlem de pagesos professionals. Entenem que amb aquesta repesca dels 27 expedients que l'Ernest en un perfil de doncs, més aviat pagesos o expagesos jubilats, en el qual també és molt important que continuïn portant-se aquestes terres, per això, doncs, bueno, en l'esperit de recuperar el que és el territori cremat i que pugui ser conreat, doncs, mirarà de fer aquest porreteig d'aquest remanent de 25.000 euros, en el qual ja veurem quins acaben sent els números que surten al final, però sí que és un ajut doncs, molt solidari i molt important per recuperar el territori. No es distribueix, com bé heu vist, per territoris, tot i que la iniciativa, òbviament, surt d'una comarca de la Ribera d'Ebre, sinó que això, l'important és recuperar hectàrees i recuperar, en aquest cas, ajudar els pagesos professionals i també hi ha previst ajudar aquesta pagesia, doncs, diguem-hi, jubilada, o que també és molt important que siguin conreats aquests trossos. No sé si hi ha algú més que vulgui preguntar alguna cosa. Bueno, no sé si teniu alguna cosa per afegir o... Sí, no, només afegir, jo m'agradaria que remarcar que el comunicat de premsa hi ha tots els detalls que tant el Carles Vicente com l'Ernest com jo mateix hem anat explicant i m'agradaria finalitzar que el projecte Rebotem no acaba aquí. És a dir, nosaltres, jo personalment, i crec que per nom de Rebotem, ens sentim molt satisfets que en breu gent afectada per l'incendi pugui rebre una recuperació econòmica. Això és potenciar el territori, això és potenciar l'agricultura, això és potenciar les zones afectades per l'incendi i això és mirar endavant. Però Rebotem no s'acaba aquí, com sempre hem dit. Tenim molta feina per davant. Nosaltres ens vam comprometre, també amb Unió de Pagesos, a fer més projectes endavant, a pensar en el territori, a estimar el territori i a tirar endavant. Per tant, insisteixo en el que he dit al principi. Avui sumem un escaló, pugem un escaló, perquè ens estimem la terra, perquè creiem en aquesta terra i perquè volem continuar vivint del que la terra ens dona. Llavors, insisteixo, jo estic molt agraït i penso que parlo en nom de tots i que Rebotem continuarà treballant, insisteixo, per recuperar aquest territori, per creure aquest territori, perquè ens estimem i perquè creiem que té moltes opcions de futur. Per tant, quan anem avançant més escalons, ens anirem informant doncs, dels projectes que tenim d'anar endavant.